nit i benvinguts al nou Cardedeu informatiu. Bona nit, Sergi. Bona nit, Txell. Comencem, com sempre, fent un cop d'ull al sumari. Oferta explícita d'ERC de Cardedeu a la CUP per formar govern al nou Ajuntament de Cardedeu. Els membres de la candidatura celebren una assemblea amb més de 100 persones per valorar la proposta. Aquesta setmana es podria tancar un acord. L'agrupament Escolta Rocafort tanca amb un concert la celebració dels seus 20 anys d'història. La Terrasseta de Preixens festeja amb ells la seva segona dècada de vida. El Circ Cric de Tortell Poltrona s'omple de dones pallasses durant un cap de setmana per reflexionar sobre el seu paper en el món de l'espectacle. Asseguren que estan en bon estat de salut malgrat els impediments culturals i que volen que més artistes s'enganxin al món del circ. L'associació Amics d'en Biel organitza una activitat a l'Institut El Suí per fomentar els esports adaptats. L'anfitrió de la jornada és Òscar Pérez, esportista professional en cadira de rodes. Esquerra i la CUP començaran demà les negociacions per formar govern a Cardedeu. Ahir la CUP va celebrar una assemblea oberta per establir quines són les prioritats per ser el soci d'Esquerra. Després de l'oferta explícita d'Esquerra Republicana a la CUP per formar govern a Cardedeu, més de 100 persones han participat a l'assemblea oberta que aquesta candidatura d'Unitat Popular ha fet per decidir el seu futur. Dividits en taules de treball, la CUP ha definit les seves prioritats en diferents àmbits. La qüestió clau és que de l'assemblea d'avui no en sortirà una decisió ferma, sinó que recolliran els diferents punts de vista com a element de treball de cara als propers dies. A partir de l'assemblea d'avui, recollir tota la informació, les persones fixes a l'assemblea, doncs, contrastar-ho, què és el que s'ha dit, què és el que no s'ha dit, i bueno, tornar-ne a parlar, i bueno, també començarà a ser moment de parlar amb Esquerra i a partir d'aquí anar treballant. Si la CUP finalment es decantés per no pactar, l'altra opció d'Esquerra per tenir una majoria sòlida seria un pacte amb els tres regidors del PSC i la Gent pel Canvi. Convergència i Unió, amb tres regidors, ja va anunciar que es mantindrien a l'oposició durant el mandat que s'iniciarà el 13 de juny. En el proper Cardedeu informatiu tindrem un membre de la CUP per explicar-nos més detalls d'aquesta negociació. I ara continuem amb la plana política perquè dijous al vespre l'Ajuntament va celebrar l'últim ple ordinari d'aquest mandat. La sessió va ser ràpida i va durar poc més de 30 minuts, ja que els punts de l'ordre del dia eren bàsicament l'aprovació d'actes i donar compte de decrets d'alcaldia. Tot i això, va haver-hi espai pels comiats. Últimes sessions de ple de l'actual consistori. Després dels resultats de les eleccions municipals, 11 dels 17 regidors de l'Ajuntament de Cardedeu perdran la seva acta com a càrrecs electes. Per aquests 11, dijous passat va ser el seu últim ple ordinari, almenys durant els propers 4 anys del següent mandat. Amb tot, el dimecres 10 de juny, tots ells encara tenen una cita a l'Ajuntament per celebrar-hi un ple extraordinari abans de deixar pas aquell dissabte 13 de juny a la sessió que constituirà el nou Ajuntament. El ple de dijous, a més de donar compte de diferents decrets d'alcaldia, alguns dels regidors que abandonaran el càrrec van aprofitar la sessió per acomiadar-se. Aquest va ser el cas, per exemple, de Montserrat Cots, del PSC, després de 20 anys com a càrrec electe de l'Ajuntament de Cardedeu. Tot i que no constava en l'ordre del dia, els regidors van sol·licitar-ho fer-ho dijous, perquè la seva intervenció constés en acte. El motiu és que la sessió extraordinària del proper dimecres 10 de juny no deixa de registre. El 27 de maig, l'ANC de Cardedeu va recordar que falten 4 mesos per a les eleccions autonòmiques, unes eleccions que hauran de posar fil a l'agulla a la independència de Catalunya en cas de ser guanyades per les forces sobiranistes. Queden ja només 4 mesos per a les eleccions del 27 de setembre. Per assenyalar-ho, aquest dimecres, l'ANC va canviar el 5 per un 4 a la pancarta que oneja davant de l'Ajuntament. Daniel Rangil, coordinador de l'ANC de Cardedeu, va valorar també els resultats de les eleccions del passat diumenge. Al País Valencià i a les Illes sembla ser que només que es posin d'acord les forces democràtiques podran desallotjar el PP de la majoria d'institucions i, per tant, podran posar fre en aquesta corrupció desbocada que hi havia i en aquesta persecució que s'estava fent a l'ensenyament en català i als mitjans de comunicació en català. A Catalunya, en general, pensem que els resultats també són boníssims i mirat en clau sobiranista hem tingut un augment de 300.000 vots.
A Cardedeu, les forces que van signar el compromís per la independència, Esquerra Republicana, CUP i Convergència i Unió, van aconseguir sumar el 66% dels vots i fer-se amb 12 dels 17 regidors. L'agrupament Escolta Rocafort ha fet aquest cap de setmana la celebració dels seus 20 anys i ho ha fet amb un concert dedicat als joves, que no van faltar a la cita, alguns vinguts fins i tot de fora la comarca. La música va posar el punt i final a la celebració dels 20 anys de l'agrupament Escolta Rocafort. Una celebració que s'ha repartit al llarg de 3 dies i que no ha oblidat ni els antics ni els nous membres del CAU i que ha satisfet tant els més petits com els més grans. De fet, la nit de dissabte es va dedicar als joves amb un concert amb els grups La Terrasseta de Preixens i El Quadrat, que van fer ballar els escoltes vinguts d'arreu de Catalunya. De tot plegat per això, en Marc Planxer, cap de l'agrupament Escolta Rocafort, es queda amb el primer acte de celebració. Potser el més destacat de la celebració va ser justament el dia que fèiem els 20 anys, que vam fer aquesta trobada, celebració, que vam fer una taula rodona per primer cop per parlar d'escoltisme entre tots de manera oberta i a més va venir molta gent al sopar que vam fer, eren pràcticament 200 persones sopant, gent que ens ha ajudat, gent que ha passat pel CAU, antics caps, antics col·laboradors, pares, amics, i va ser un moment molt emotiu. Com cada any aquest estiu, l'agrupament organitzarà uns campaments, però enguany es vol que siguin especials i diferents per seguir celebrant els 20 anys del CAU. Una quarantena d'artistes vingudes de diferents països s'han trobat a la segona edició del Festival Internacional de Pallasses, que s'ha celebrat aquest cap de setmana a les instal·lacions del Circ Cric. L'objectiu, reivindicar la seva feina i engrescar a les possibles futures pallasses. Mentre alguns feien cua per entrar, d'altres ja no sabien què fer per entretenir-se fins que comencés l'espectacle. El teatre gestual, el circ i la dansa van donar el tret de sortida a la tarda de pallasses en família, que va fer les delícies de grans i petits. I és que si bé el programa del segon Festival Internacional de Pallasses es dirigia en gran part als petits, l'objectiu també ha estat arribar a un públic més ampli i reivindicar així la feina de la pallassa. Una tasca per la que moltes artistes han lluitat i que encara avui cal posar en valor. Ho vius d'una manera que saps que costa molt, però amb molta alegria, perquè saps que estàs construint un camí no només per tu, sinó per també les que vénen a darrere, no? I això, doncs, sempre dius, veus els que venen darrere, que venen amb ganes, que venen amb talent, que estan fent espectacles superbonicos, i dius, hòstia, les pallasses, en un món femení, té molt bona salut, no? I això sempre és un motiu d'alegria. Per tant, dius, pues, si hem de continuar lluitant, ho farem, què? No? Perquè val la pena, val molt la pena. Sí, hi ha pallasses, però es necessitaria bastant més. Però també és una cosa nostra, que ens hem d'imposar una mica sobre tot el rol masculí, que nosaltres sempre estem encara una mica endarrere, no tenim tanta seguretat com ells. Per tant, ells sempre s'atreveixen molt més a estar tot arreu. Nosaltres, jo crec que la dona és una mica més exigent i no qualsevol cosa ens serveix per estar a l'escenari. Sí que siento que las que hacen 20 años han hecho mucho camino, y se los agradecemos todas, porque han hecho camino, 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 y el día de hoy hay muchas mujeres. Yo vengo de este año, no sé, he estado ya en 5 festivales, de festivales normales, no de payasas, y la gran mayoría somos payasas. Y en el cabaret, al final de un cabaret, la gran mayoría éramos payasas. Y eso da alegría, o sea, da alegría el decir, ah, mira, las mujeres payasas nos estamos empoderando y está habiendo lugar, y el mundo necesita de las payasas también, tanto como de los payasos. Una quarantena de pallasses s'ha trobat al festival, que diumenge va arribar al seu punt i final amb un espectacle de Pepa Plana, inspirat en el clàssic Romeu i Julieta de William Shakespeare. La trobada de vehicles clàssics de Cardedeu va consolidant-se, i és que si l'any passat ja van aconseguir reunir 150 vehicles, en aquesta tercera edició n'hi han participat més de 200, i és que aquesta trobada és tota una cita pels amants del motor. Un SEAT 124 de competició,
els mítics escarabats o automòbils de la ja extinta marca Triumph. Aquests i molts més han estat alguns dels cotxes i motos que han participat a la tercera trobada del vehicle clàssic de Cardedeu. La única condició per participar-hi era que el vehicle tingués la condició de clàssic, és a dir, més de 25 anys. Hi ha gent de tot arreu, vull dir, hi ha gent de la comarca. A veure, també hi ha el club del Maresme Clàssic, que també ens col·labora amb nosaltres i ha pujat doncs, amb tota la gent del Maresme, no? I després hi ha gent de Ponts, molta gent de Barcelona, molta gent de molts llocs diferents. Ara fa 5 anys es va formar a Cardedeu el Club d'Amics i Nostàlgics dels Vehicles Clàssics, també conegut com el Clan del Clàssic. Aquesta entitat va unir propietaris de vehicles amb més de 25 anys de diferents pobles del Vallès Oriental. Aquestes trobades permeten posar en contacte persones amb vehicles clàssics i ser alhora un aparador per aficionats del motor. La Comissió Sostenible de Famílies de l'Escola Can Manent ha organitzat la primera festa de l'intercanvi. Es tracta d'un mercat d'objectes reciclats, on l'objectiu és que tothom aprengui a intercanviar objectes en desús sense cap tipus de cost. De l'Associació de les Famílies de l'Escola Can Manent ha nascut la Comissió Sostenible, un grup de pares i mares que volen conscienciar de la importància de respectar el nostre entorn a través de xerrades, tallers o festes. La festa de l'intercanvi ha sigut la primera activitat que ha organitzat la comissió. Entre altres tallers, una jaima al pati de l'escola ha sigut un dels espais on els més petits i els més grans de casa han pogut alliberar la seva creativitat en un ambient de relaxació. Vindran, he fet unes galetetes i bueno, vindran a fer un tastet, perquè tenim recipients molt petits, però també doncs, una mica de música, el fet que entrin. Si volen, també després s'animen a fer la participació d'aquest fet plàstic, doncs que ho facin també. En comptes de llençar les coses que tenim a casa i de les que ja no en fem ús, les famílies han tingut l'oportunitat d'intercanviar-les per altres. Intercanviar dos documentals, un del Planeta Blanco i l'altre de Naufragos, per... ara no me'n recordo per què, però m'ha agradat molt aquest canvi i espero que ho aprofiti. Jo he tingut que intercanviar molt per aconseguir aquest joc, perquè he tingut que anar a intercanviar un joc per un nino i aquell nino intercanviar-lo per uns collars. I després, però m'han dit que em regalaven els collars i jo he canviat el nino per aquest per el dinosaure. Primer he canviat, abans de fer aquest intercanvi, he canviat a un amic aquell joc, bueno, me l'ha regalat aquell joc. Després m'ha agradat una cosa de mil i l'he intercanviat. Nosaltres hem portat monedes, roba, llibres i jocs. I hem fet intercanvis de llibres, també jocs per la meva germaneta. Més enllà de reciclar objectes, joguines, roba o llibres, els nens han après a negociar sense diners, una forma més divertida d'aconseguir allò que els agrada. Per alguns no ha estat tan fàcil i han hagut de crear una xarxa d'intercanvi per finalment obtenir allò que volien. El que estem fent és intentar ser més sostenibles i donar-li un altre ús a les coses que estan en desús, sí, i que encara estan bé. I ho fem perquè creiem que aquest món el que hem de fer és llançar menys i aprofitar més. I volem canviar una mica les coses. Un dinar de germanor iniciava la recta final de la diada, que finalitzaria amb una activitat de contacontes. Tot i l'èxit de la primera edició de la festa, es preveu que l'any que ve siguin més les famílies que s'animin a participar. Combinant entrevistes i documents històrics, Clara Lergre va caracteritzar el moviment associatiu cardedeuenc dels anys 70. Amb el títol de la llavor resistent a la conquesta d'espais de llibertat, el treball assenyala les iniciatives culturals al Cardedeu d'aquells anys com a veritables punts d'inflexió. El treball de recerca de Clara Lergre entorn al moviment associatiu de Cardedeu durant la transició ja ha aconseguit 3 reconeixements. L'últim, aquest divendres, amb el primer Premi de Recerca en Memòria Democràtica. Aquest guardó l'atorga anualment al Memorial Democràtic, distingint treballs de recerca d'estudiants de batxillerat.
Clara Alegre ha guanyat també pel seu estudi el Premi Camiral 2015 de l'Associació Cultural de Granollers i el Premi Ernest Lluc de la Universitat Pompeu Fabra. La hipòtesi de Clara Alegre es fonamenta en una nova generació que va aconseguir ser un escut antifranquista, un agent de mobilització i dinamització i un motor de canvi enfront la dictadura. Va construir una cultura alternativa oposada a l'oficial que posava a l'alça la participació ciutadana, la conquesta de l'espai públic, l'esperit reivindicatiu i festiu alhora i la recuperació de la llengua i cultura catalana, però tot innovant alhora perquè es volia trencar amb l'opressió. La cultura, al capdavall, va esdevenir un mitjà a través de la qual la societat, la joventut, mobilitzada i amb moltes inquietuds, va somiar les bases d'una nova societat. A més, tot i que el treball se centra en Cardedeu, les seves observacions serien extrapolables a la resta de Catalunya. Marc de Vilalba va ser president de la Generalitat, nomenat per les Corts de Barcelona l'any 1413. A Cardedeu, que era on pertanyia la finca de Vilalba, hi té una biblioteca dedicada. Marc de Vilalba ha estat un dels presidents de la Generalitat de Catalunya, però ho va ser entre el 1413 i el 1416. Va ser prior del monestir de Montserrat i el primer abat independent de Montserrat quan es va separar de Ripoll. El vincle que el manté lligat a Cardedeu és que va néixer a Vilalba, una finca que actualment pertany al terme municipal de la Roca del Vallès. Amb tot, Vilalba conserva avui el gran manso que dona nom als terrenys on recentment s'hi va construir un camp de golf. La biblioteca Marc de Vilalba de Cardedeu es va inaugurar el 7 d'agost de l'any 47, ara fa 68 anys. Carme Homs és la directora de la biblioteca. Va néixer a Vilalba, que abans era territori de Cardedeu i ara és territori de la Roca. El fet que fos abat de Montserrat va tenir molta importància o tenia molt pes en aquell moment. De fet, Marc de Vilalba és considerat com un dels presidents que va tenir la Generalitat d'aquesta Generalitat més primitiva del segle XV. Marc de Vilalba va ser president de la Generalitat durant el regnat de Ferran d'Antequera i va participar, entre d'altres comteses, al setge de Balaguer. Va repetir mandat entre el 1431 i el 1434, quan llavors el rei era Alfons el Magnànim. Finalment, va morir el 27 de gener de 1439 a Montserrat i va ser enterrat en un sepulcre que va ser destruït al segle XIX. La història de Cardedeu comença a explicar-se al Cròmlec dels Pinrosers, un conjunt de pedres que ens demostren que el Neolític aquí ja hi havia poblats. Actualment, el conjunt de pedres es troben dins les instal·lacions de l'empresa Aigües Ter Llobregat i s'ha de demanar permís per visitar-les. L'any 1879, el comte de Belloc va publicar una descripció força completa d'aquest monument. Creia que es tractava del Cròmlec que envoltava un sepulcre megalític destruït i aquesta informació va ser repetida sistemàticament per altres investigadors. Actualment es considera que el sepulcre central no va existir mai i que en realitat seria un cercle de pedres al voltant d'un menhir central. Avui el conjunt el formen tres menhirs que es conserven drets i clavats segurament al seu lloc original. La resta són vuit pedres ajagudes entre les senceres i els fragments, ja que els picapedrers hi van intervenir. A manca d'excavació arqueològica, que no s'ha fet mai, hem de suposar que el Cròmlec va ser construït en el període d'implantació del megalitisme a la zona, durant el Neolític final i el Calcolític, és a dir, entre el 3400 i el 2200 abans de Crist. Un Cròmlec és una construcció prehistòrica de pedres dretes que formen un cercle. Es relaciona amb cerimònies rituals vinculades a l'astronomia. A Catalunya, els Cròmlecs són estructures inusuals. Tan sols se'n coneixen dos més, el de la Pedra Gentil de Sant Climent Sescebes i el recinte menhir dels Estanys I de la Jonquera. El voleibol ha sigut el protagonista d'aquest diumenge al Pavelló Municipal d'Esports. Desenes de jugadors de diferents clubs no han faltat a la cita, que també ha servit per promocionar l'esport al nostre poble. El Club Volei ha organitzat aquest cap de setmana la tercera edició de la Festa del seu esport. Un total de 69 noies i 9 nois han estat competint al Pavelló de Cardedeu. Amb aquesta festa, els organitzadors volen promocionar aquest esport. Si
estem celebrant una festa del vòlei, intentem que tothom sigui d'aquí de Cardedeu. Aquest any també ven gent de Llinars i de l'Ametlla i estem molt contents perquè és la tercera edició i tenim moltes ganes, però podem comprovar. Tenim aquí la gent jugant ara, que estem fent descans i està la gent jugant entre tots els equips possibles. I res, ara comencem ja la segona fase, que són quarts de finals i semis i final, i amb moltes ganes ja de veure qui és el guanyador d'aquest any. El bon ambient ja està present durant tota la sessió. Al final, però, un equip havia de guanyar, i la victòria ha estat, en aquesta ocasió, per l'equip de Hunter. L'objectiu del Club Vòlei és seguir creixent i poder celebrar la quarta edició l'any que ve. Els alumnes de l'Institut del Suí han viscut l'esport des d'una altra perspectiva, la perspectiva d'un esportista amb discapacitat. La iniciativa ha sorgit de l'associació Amics d'en Biel i ha comptat amb la presència d'un jugador del Futbol Club Barcelona. Sense caminar o sense veure-hi. Així és com han jugat a bàsquet i a futbol els alumnes de primer de batxillerat del Suí. Més d'un s'ha sorprès de com de diferent i complicat són el futbol o el bàsquet quan s'és invident o es va en cadira de rodes. Que has de tirar cap endavant, que no has de sortir del camp, les normes, agafar la botes pilota... Botes la pilota i has de girar la roda. Botes l'altre també, després avançar-hi. És molt complicat, sí. En el futbol per seguir, doncs, no sé, és molt diferent perquè no hi veus i has d'estar tota l'estona escoltant a la persona i al mateix temps escoltant la pilota i al mateix temps escoltant la porteria, perquè si no, no saps cap on llences. Llavors, és molt complicat, s'ha de molta coordinació. Entre els jugadors n'hi havia un de destacat, l'Òscar Pérez, que juga a bàsquet en cadira de rodes des que va patir un accident. Assegura que és un dels esports més desconeguts arreu de l'Estat i que molts clubs desapareixen perquè no poden mantenir-se econòmicament. Tot i això, hi ha escoles amb bàsquet formatiu que pretenen garantir la continuïtat de l'esport. Tenim una escola que es diu l'Escola AFA, que és on comencen els nens, no solament els nens, o sigui, de tota la ciutat, a practicar el bàsquet en cadira de rodes. N'hi ha diverses escoles aquí a Catalunya, però nosaltres portem una i ja fa molt, bueno, fa 3 anys que està, i és l'associació aquesta que també fem d'una miqueta ensenyar l'esport en l'àmbit de col·legis, instituts, batxiller i tot això. L'associació Amics d'en Biel ha promogut l'activitat i l'ha dut al SUI i al Pla Marcell i també la vol portar a l'Institut Manuel Raspall. De cara a les properes setmanes, l'associació vol impulsar una jornada d'esport inclusiu per tal d'estendre la iniciativa dels instituts arreu del poble. Encarem ja la recta final d'aquest Cardedeu informatiu, però abans repassem les notícies més destacades d'aquest dilluns 1 de juny. Oferta explícita d'ERC de Cardedeu a la CUP per formar govern al nou Ajuntament de Cardedeu. Els membres de la candidatura celebren una assemblea amb més de 100 persones per valorar la proposta. Aquesta setmana es podria tancar un acord. L'agrupament Escolta Rocafort tanca amb un concert la celebració dels seus 20 anys d'història. La Terrasseta de Preixens festeja amb ells la seva segona dècada de vida. El Circ Cric de Tortell Poltrona s'omple de dones pallasses durant un cap de setmana per reflexionar sobre el seu paper en el món de l'espectacle. Asseguren que estan en bon estat de salut malgrat els impediments culturals i que volen que més artistes s'enganxin al món del circ. L'associació Amics d'en Biel organitza una activitat a l'Institut El Suí per fomentar els esports adaptats. L'anfitrió de la jornada és Òscar Pérez, esportista professional en cadira de rodes. Nosaltres posem el punt final a l'informatiu d'avui. A continuació us deixem amb un nou Batalletes sobre els germans Castells. Bona nit. Bona nit.